La primera persona que es va vacunar contra la Covid a Catalunya va ser la Josefa Pérez, de 89 anys, el 27 de desembre de 2020. I què ha passat un any més tard? Doncs que en té 90. Des de llavors, la majoria de la població ja s'ha vacunat, però encara queda gent que diu que no ho farà mai. Són els negacionistes. Que són els mateixos que defensen que la Terra és plana, que ens atacaran els extraterrestres i que tenen amantes bandidos. Corazón, corazón malherido. Els negacionistes són els més creatius a l'hora de trobar arguments. Que si agafes poders magnètics, que si t'implanten un microxip que et controlarà Bill Gates, que si conté òxid de grafè, que dius cafè? No, no, grafè. I això què és? I d'on treuen tots aquests arguments? Doncs de fonts rigoroses i impecables. De l'enciclopèdia de la intel·ligència, del pou de sabidoria, del llibre del coneixement. Del YouTube. Per contribuir a que la gent es vacuni, YouTube ha decidit bloquejar el contingut dels vídeos dels antivacunes. Que ja que hi som, podríem treure també el de la Pilar Rahola, cantant la Vela Chau. Vela Chau, Vela Chau, Vela Chau, Chau, Chau. Un altre grup que no es volen vacunar són els reticents. Bàsicament volen veure si la resta dels que ens hem vacunat ens passa alguna cosa. I no ens ha passat res? No? Per incentivar que la gent es vacuni, jo proposo diverses estratègies. En forma d'oferta al súper. 12 cerveses alemanes i, de regal, un lot de vacunes Pfizer. També es poden distribuir al cinema i canviar les pistoles dels cowboys per a xeringues. Jack Nicholson, el resplendor, intentant obrir la porta a xeringades. O li podrien donar un bon lot a Joker, que té més de yonqui que de pallasso. Tot això són propostes que jo deixo a l'aire, però és que realment ja existeixen maneres per incentivar la població a que es vacuni. Per exemple, a Nova York t'ofereixen marihuana gratis. Que ruli aquesta quarta dosi. A la Xina regalen 2,5 quilos d'ous, oli, iogurts i detergent. Que què volen fer? Explosius? Si més no, bombes energètiques. A Portugal, un dels països amb la taxa de vacunació més alta, ho han deixat a mans dels militars. I ara es vacuna a punta de pistola. La més efectiva, sens dubte. Aquí el que ens funciona sempre és el 012. La campanya de la Melero. 012, la vacunació al teu costat. Hauria de ser 012, la vacunació al del teu costat. Jo crec que cal incentivar de manera amable i pedagògica. Amb una bona hòstia! En fi, vacuneu-vos, home. I si al final us torneu magnètics, sempre us podeu enganxar a la nevera com a souvenir.